però no importa. I ara, Yotaro, et toca a tu! Tros de desgraciat! Dio! Oh, t'estàs apropant? T'apropes a mi en comptes de fugir? I mira que el teu avi Joseph t'havia intentat advertir sobre el poder del món. Era com veure un estudiant intentant respondre totes les preguntes de l'examen abans de que s'acabés el temps. Perquè si no m'acosto més a tu, no et podré fer una cara nova. Ha, ha! Llavors apropa't tant com vulguis. Molt lent, molt lent, molt lent! El món és a l'estat definitiu! És capaç de parar el temps! És ràpid i molt fort, molt més que Star Platina! Un estant de la mateixa classe que l'Star Platina. No pot enllunyar-se massa, però té molta potència i també molta precisió. Volia fer un petit test per veure diferència de poders que hi ha entre el món i el teu estant. Però ja veig qui és el més fort. Què volies dir amb comprovar-ho? Fer-me pessigolles? L'únic que has fet ha estat esparracar-me els pantalons de 25.000 iens. Per què els Josters no sou capaços d'admetre la derrota? Suposo que ha sigut una provocació. Bé, com sigui. No t'havia dit ja quins dels dos serà el més fort? Inútil, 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 inútil. Continuen amb la història còsmica i descobrir així un nou destí a perseguir. Un grup d'homes que s'aventuren en un viatge des del temps, com si fos una cadena els domina el cel, karma, el destí s'ha il·luminat. Aixeca't, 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 vols saltar d'enlairar. Volem, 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 amb el cor ple d'orgull. Encaullat, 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 destrossa'ls amb els punys. El teu vessant et guiarà. Deixarem que el tiri i serà el que en t'il·luminarà un altre cop que no has de salvar el món, perquè ells són les trobades còsmiques. La vida i s'hi jugaran per poder salvar. Estimen les cartes del tarot s'han repartit. Aixeca't, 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 esquivant la maldat. Volem, volem, volem derrotar l'enemic. Encaullat, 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 si mires a dins teu, l'esperit i l'orgull et guiarà.
enviat homes que els perseguiran mentre ja els infot des de la foscor. I el requiem que va creixent al desert farà tremolar el destí. Aixeca't, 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 els adultats enlairar. Volem, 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 amb el cor ple d'orgull. Trenqueu ja, trenqueu ja, trenqueu ja, destrossa'l amb els punys. El teu sant et